Escolta, Miaka, estàs bé? Abans que devori aquesta noia totalment, us enviaré a tots tres al lloc on hi ha els vostres companys. Miaka! Quina gent! No es pot comptar mai amb vosaltres. Noriko. Estava preocupat. Jo només passava per aquí i... Però com pot ser? Per què? Ens tornem a veure, Miaka. Què, hi ha sigut un bon Jan? Tama? Mitsukake! Chiriko! Feia temps que no ens vèiem. Chiriko, com t'ha anat tot? Estàs bé? Doncs no era mort. Això és un somni? Miaka! Noriko. Noriko! Ho has fet molt bé, Miaka. Però ja en parlarem després. Tens raó. Ara hem d'acabar amb aquest individu. Miaka, i en Tamahome? És veritat. Després, quan en Tamahome estigui llest, farem la foto amb tot el grup. En Noriko encara no ha arribat? Què deu fer? Mare meva, aquell sonat sempre fa tard. Avui és ell el protagonista, s'ha de posar ben presentable. Perdoneu el retard. Ostres, la gran aparició. Quan el vegi de 21 botons em faré un tip de riure. Vaja, no m'hi cap. No sé què dir-te, costa caminar amb els vestits d'aquest món. Keisuke, no trobes que faig el ridícul així? Gens ni mica. Et queda canifet a mida. Tamahome, estàs guapíssim. Bé, la veritat és que no em fa res deixar de ser el centre d'atenció per un dia. Al capdavall, per tots dos, aquest és el dia més important de la seva vida. El sastre fa l'home i el vestit blanc fa el fantasma! Això no ho havies de dir, Tazuki. Tamahome! Mira, la Miaka amb el vestit de núvia. Està preciosa. Ja m'ho penso. És veritat, la germaneta gran està molt bonica. Oi? Eh? No cal, la veuré d'aquí una estona. Tamahome! Noriko, t'ho demano, sisplau, sigues una mica més conscient de la teva força. Apa, no cal que t'enfilis. Avui és un dia molt especial. Tamahome, et felicito de tot cor. Sigues feliç. Ah, moltíssimes gràcies, de debò. Ostres, ets molt bonica. Ets una dona de cap a peus, no com aquest transvestit d'aquí. Vinga, poseu-vos a tots junts que farem les fotos. Majestat, es pot saber per què insistiu tant a fer les fotos? La Hoki em va demanar que fes una pila de fotos per ella. Majestat, com va l'embaràs de la Hoki? Gràcies a Déu tot va a l'hora. Li queden 2 mesos. Joey, on és el pare? Fins fa una estona era en aquella font d'allà. Però ara el que de debò em preocupa és el menjar i la beguda de la festa. Com que hi haurà la Miaka no podem evitar demanar-ne una carretada. Però pel que fa a l'alcohol, per què n'hem de comprar tant? Això ho deixo a les teves mans, que tinguis sort. A més, no podem esperar que en Tetsuya i en Hotohori siguin els únics que paguin les despeses de la celebració. Pare! Pare! Pare, què fas? No està gens bé que fem esperar tothom. No cal anar amb tantes presses un dia com aquest, fill meu. És millor que gaudim d'aquest dia amb tranquil·litat, no trobes? Au, seu amb mi. Mare meva. Ara me'n recordava de quan eres un marrec. Tots els nens es burlaven del caràcter que duus al front i tornaves a casa plorant. D'això ja fa molt de temps.
Aquella estrella havia de marcar el teu destí. Era la prova que t'assenyalava com a protector de la noia que aviat arribaria d'aquest món. Tu vas prendre a broma, però ara ets un magnífic guardià de les 7 constel·lacions. Ets l'orgull de la nostra família. Però què et passa, pare? Au, anem amb els altres, no els fem esperar. Aviat arribarà el dia que seràs pare. Em sembla que aleshores entendràs l'alegria que se sent quan els teus fills mereixen elogis. Tu superes de llarg tot allò que jo m'hi podria comparar. Tamahome! Tamahome! Les sents, Tamahome? Tamahome! Sents les veus que et criden? Para molta atenció qui t'està cridant. Escolta-la bé, fill. Tamahome! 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 Ets aquí? Trobes que hauries de ser aquí? De debò? Pare. Pare. Escolteu. Fins aviat, Tamahome! Esforça't de valent! Tamahome! Lluirent. Juei. Torna amb aquella noia. Què esperes? Tamahome! Maleïts, us heu convertit en esperits. Ja ho entenc. D'això en dieu amistat? Quina història més trista, la vostra. Us faria res deixar-vos de romanços? Em comenceu a posar nerviós. Nakago! Ah! Tamahome! Maleït siguis. Si eres mort. Encara no m'ha arribat l'hora. M'han escarmentat com cal. I va començar l'última lluita.